Durant els meus 40 anys de fer de mestra, he tingut el goig de tenir la Montserrat Roig a la classe. Si malament no recordo, perquè la memòria en aquestes altures també ens falla, doncs van ser els 58, 59, 60. Eren primer, segon, tercer de batxillerat. I entre les assignatures eren les matemàtiques, les ciències i en un d'aquests cursos, o sigui, la geografia general d'Espanya. La Montserrat Roig era un alumne que es distingia de les demés, no per ser millor estudiant, sinó pel seu caràcter, el seu temperament, era molt vibratge. I quan havia de dir una cosa, amb tota l'educació la deia, però amb molt respecte. Montserrat Roig i Francí Torra va néixer a Barcelona el 13 de juny de 1946. Fou escriptora i periodista. L'any 1968 es va llicenciar en Filosofia i Lletres i es va doctorar l'any 1970. Va ser reconeguda en diversos premis literaris en reconeixement de la seva tasca com a escriptora. També cal destacar la seva tasca com a periodista, en gran part gràcies a les seves entrevistes. Montserrat Roig va ser membre de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i vicepresidenta de la Junta Territorial del Principat de Catalunya. Morí a Barcelona el 1991, víctima d'un càncer de mama. L'època en què va viure la Montserrat Roig, o sigui, va ser ben bé l'època franquista. I durant tot aquell temps, doncs, hi havia molta repressió. Si no et posaves en cap moviment o en cap pensament o cap colla de rebel·lia, no passava res. Però de l'altra manera, doncs sí que hi havia persecució. Les aules, en aquell temps, hi havia molta disciplina. Quan entrava el professor, tothom callava i totes les nenes dretes. Als col·legis no hi havia nens i nenes, no era mixte. Era un col·legi de noies o un col·legi de nois. I llavors, ja us dic que hi havia molta disciplina, per això que al veure la Montserrat Roig corrent per un passadís no era normal, perquè a una senyoreta se li ensenyava que no havia de córrer. Montserrat Roig va viure diversos esdeveniments històrics, socials i polítics, com el maig francès, la caputxinada, el franquisme, el procés de Burgos i la Guerra Freda. Un esdeveniment històric que la va marcar molt va ser la Segona Guerra Mundial, tot i que no la va viure. El franquisme va ser un règim polític autoritari i dictatorial vigent a Espanya entre 1939 i 1975, basat en el lideratge del general Francisco Franco Bahamont. El franquisme va néixer amb la victòria militar a la Guerra Civil Espanyola. El seu poder es va fonamentar en el control de tots els ressorts de l'Estat, cap d'Estat, de Govern, del Partit Únic, el Moviment Nacional i de l'Exèrcit. Les Corts franquistes no van tenir iniciativa legislativa perquè Franco concentrava el poder executiu i el legislatiu, trencant-se, doncs, el principi de separació de poders propi d'un règim democràtic. El règim franquista s'assentava sobre un exèrcit vencedor, era recolzat pels grans terratinents, l'oligarca industrial i financera, i per la major part del clergat catòlic. Tot plegat va configurar un règim molt personalista que no va sobreviure a la mort del dictador el 20 de novembre de 1975. Hitler i el seu govern volien formar un imperi a l'Europa Oriental. És per això que Alemanya va desencadenar la Segona Guerra Mundial amb la invasió de Polònia el 1939. Gran Bretanya i França van respondre a aquesta acció amb una declaració de guerra contra Alemanya. El 1940, Alemanya va començar a conquerir Occident i va atacar Gran Bretanya.
Després, Alemanya va dominar la zona dels Balcans i la Unió Soviètica. El 1941, Japó va bombardejar Hawaii i els Estats Units van declarar-li la guerra. Les forces alemanyes van envair Itàlia del Nord i la van mantenir fins al 1945. De mica en mica, els soviètics van alliberar Polònia i Hongria del domini alemany. El 29 d'abril de 1945, Hitler es va suïcidar i els alemanys es van rendir el 7 de maig. La Segona Guerra Mundial va resultar en aproximadament 55 milions de morts. La Guerra Freda va ser un enfrontament ideològic, polític i bèl·lic entre els Estats Units i la Unió Soviètica. Va començar quan es va acabar la Segona Guerra Mundial i va acabar el 1991. En aquesta guerra, els Estats Units i la Unió Soviètica es discutien el domini del món. El 1970, el 13 de desembre, va participar en un tancament d'intel·lectuals i artistes en el monestir de Montserrat per protestar per l'anomenat Procés de Burgos. El Procés de Burgos fou el judici sumaríssim que va jutjar a finals del 1970 16 persones acusades, entre altres delictes, de pertànyer a ETA. Els fets jutjats eren un atac al règim totalitari del general Franco, i tot i que no van mancar veus que demanaven un judici civil per jutjar delictes civils, finalment, en un règim com aquell, fou la justícia militar l'encarregada del procés. Cridava l'atenció l'elevat nombre de causats, així com les penes sol·licitades, 6 penes de mort i 752 anys de presó. La tancada de Montserrat va ser el dia 12 de desembre de 1970. Unes 300 persones vinculades a diversos sectors intel·lectuals, culturals i artístics de Catalunya van decidir tancar-se al monestir de Montserrat. El detonant de l'acció va ser l'anomenat Procés de Burgos, que el govern franquista havia emprès contra militars d'ETA. Entre els concentrats hi havia personatges de gran notorietat. 287 persones van ser acollides pels monjos en l'hostatgeria de Montserrat durant el cap de setmana del 12 al 14 de desembre de 1970. Al cap d'unes hores, el monestir benedictí va ser envoltat per la policia franquista i la Guàrdia Civil. Encara estudiant, l'any 1966 participa en la Caputxinada, moviment de protesta de diversos intel·lectuals a Barcelona, abans del maig francès. Abandona el partit quan aquest travessa una de les primeres crisis internes. El maig francès és un dels esdeveniments succeïts a França a la primavera de 1968. Tot es va iniciar quan es va produir una sèrie de vagues estudiantils en nombroses universitats i instituts de París, seguides de confrontacions amb la universitat i la policia. En quant a la societat, era molt rígida, molt conservadora. Una cosa més aviat, jo, des del meu punt de vista, en diria una societat hipòcrita, perquè donava la sensació de molta perfecció i la perfecció no existeix. Cada persona hem de tendir la perfecció, però no existeix. Per tant, els matrimonis d'aquell temps donava la sensació de que eren grans famílies, o sigui, tot molt ben avingut, però cada un a casa seva s'ho sabia. Però l'aspecte de fora era d'aquesta manera. Jo crec que la Montserrat Roig es va rebel·lar contra tot això. L'època franquista s'havia acabat, ara ho havíem de renovar tot. Heu de pensar que una de les coses millors que jo recordo d'aquesta transició és aquest canvi suau i veure en el Congrés de Madrid, asseguts en els seus escons, per una banda el Fraga Iribarne i per l'altra banda el Carrillo. Quan el Fraga Iribarne havia dit que abans no s'acceptaria el Partit Comunista d'Espanya, es passaria per damunt del seu cadàver i, per tant, els veies allà junts. Això, per mi, és
un pas molt endavant. Llavors, en quant a l'escola, la transició va suposar ja fer escoles mixtes, nens i nenes barrejats. A la universitat començà a implicar-se en política. Va destacar en el Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona. Participà a la cèlebre caputxinada de març de 1966, quan es tancà amb unes 500 persones al convent de Caputxins de Sarrià, molt lligada als moviments d'esquerres que portà el 1968 a afiliar-se al PSUC, que era un partit català d'ideologia comunista. Montserrat Roig va escriure Temps de les cireres. És una crònica que reflecteix la crisi de valors provocada pel resultat de la guerra, el franquisme i la repressió. En els inicis dels anys 80, Montserrat Roig abandona la seva vida política i continua desenvolupant la seva faceta literària amb la publicació de diverses novel·les. En aquests anys, Montserrat va refer la seva vida sentimental i alhora la seva activitat política. El 1972 comença una relació sentimental amb el que serà, segons els seus amics, l'home de la seva vida, Joaquim Sempere. Agnès Martí era el director del treball, l'òrgan central del PSUC. Així, Roig torna al partit i col·labora en la publicació on va escriure alguns articles amb el pseudònim Capità Nemo, un dels seus personatges literaris preferits. Tot i tornar a la vida política i estar immersa en el projecte sobre els camps de concentració, Montserrat Roig continua amb la seva carrera periodística. Col·laborat en les revistes de llengua catalana Serra d'Or, Oriflama, El Pont, L'Avenç, El Món, Cavall Fort, El Temps i en els diaris Avui i El Periódico. I en les de llengua castellana Destino, Mundo i el 1976 Montserrat Roig havia començat amb uns retrats molt breus, uns 3 minuts, en el programa Tot Art, que dirigia Joan Anton Benach i que s'emetien pel Circuit Català de Televisió Espanyola. Es tractava d'uns retrats personalíssims, molt literaris, d'escriptors, artistes, crítics, als quals ella hi posava la veu. Montserrat Roig escrivia la seva columna diària, el diari Avui. La figura de la Montserrat Roig té una dimensió literària indiscutible. Ella es definia per damunt de tot com a escriptora i el periodisme era una manera de guanyar-se la vida. Montserrat Roig va haver de superar els prejudicis que en ple franquisme tenien els polítics respecte a la televisió. Amb el programa d'entrevistes Personatges, la Montserrat va fer sentir la veu, per primera vegada a televisió, de personalitats que fins llavors n'havien estat excloses. I va permetre a molts catalans descobrir no només què deien, sinó fins i tot com eren físicament. Des d'Antoni Tàpies fins a Cipriano García. Des de Cassià Maria Just fins a Pau Vila. Marta Mata, Joan Fuster o Joan Oliver. 49 personatges van compondre aquell qui és qui televisiu. Uns anys més tard, Montserrat Roig escrivia en un article: poques vegades al llarg de la meva vida he treballat amb tanta il·lusió i amb tant convenciment que participava d'alguna manera en el nostre redreçament com a poble, com dins del programa personal. Tret d'alguna excepció, la crítica va acollir Personatges,
com un programa necessari. Tot i així, el juliol de 1978, la Direcció de Televisió Espanyola a Catalunya el va eliminar amb l'argument que, després de 49 convidats, no quedaven més personatges interessants per entrevistar. El motiu real era l'opció política de Montserrat Roig, que va figurar en les llistes electorals del PSUC. Les principals novel·les de Montserrat Roig han estat Ramona Adeu, publicada el 1972, El temps de les cireres, publicada el 1977, L'hora violeta, publicada el 1980, L'òpera quotidiana, publicada el 1985, La veu melodiosa, publicada el 1987, i les principals obres de no ficció són Els catalans als camps nazis, publicada el 1977, L'agulla daurada, publicada el 1985, L'autèntica història de Catalunya, publicada el 1990, Digues que m'estimes, encara que sigui mentida, el 1991, Un pensament de sal, un pessic de pebre, Dietari obert, publicada el 1992. Ramona Adeu té com a protagonistes tres dones barcelonines d'una mateixa família, àvia, mare i filla, que porten un mateix nom, Ramona. Hi ha tres Barcelones i tres sentiments diferents en fan la ciutat. L'òpera quotidiana narra la història d'un carnisser retirat, tímid, decebut i nacionalista, que s'hostatja a casa d'una vella que sap escoltar i a la qual explica la història de la seva vida i, especialment, la relació amb la seva dona. L'altra història, que corre paral·lela a aquesta, és la d'un personatge que viu refugiat en un passat decadent i romàntic. En un moment determinat, convergiran aquestes dues històries. El temps de les cireres és una novel·la centrada en Natàlia, que arriba al barri de l'Eixample després d'haver viscut 12 anys a l'estranger, amb la intenció de reconstruir el que ha passat entre la família, mentre ha estat absent, exiliat. Le temps des cerises et guerre au signal et mère le moteur seront tous en fête. Les belles auront. La veu melodiosa relata la història d'un nen nascut durant la guerra, que no coneix els seus pares. És educat sota la tutela del seu avi. No el deixa sortir de casa, perquè creu que el món exterior no és l'adient per ell. El senyor construeix la vida del net a partir de la idea que el món és vell i la humanitat meravellosa. Quan surt a l'exterior, coneix el món real i ha de descobrir tot allò que li amagaren de petit. Els catalans dels camps nazis és, sens dubte, el llibre més impactant de Montserrat Roig. A banda d'obtenir una mostra excel·lent de la pràctica periodista de l'autora, constitueix un document pioner i de primer ordre per conèixer l'experiència dels republicans en els camps de concentració nazi durant la Segona Guerra Mundial. L'obra, publicada el 1977, recull tots els testimonis a què Roig va poder accedir i els ordena
en un text escrit a favor de la memòria històrica i que aspira a un objectiu definit, començar a trencar el silenci imposat pel franquisme als qui, després de la derrota de 1939, van haver de patir l'infern de la deportació. Neus Català per Llejar va néixer al Priorat el 1915. Va ser l'única supervivent catalana viva al camp de concentració nazi de Ravensbrück. Al començament de la Guerra Civil es va traslladar a Barcelona i l'any 1939 va creuar la frontera amb 180 nens, orfes de la colònia Negrín de Premià de Dalt, que estaven al seu càrrec. La primera persona qui va explicar la seva experiència va ser Montserrat Roig. El seu testimoni està recollit a Els catalans als camps nazis, que amb el temps s'ha convertit en un llibre de referència. Quand nous chanterons le temps des cerises et guerre signal et merle moqueur seront tous en fête. Les belles roues, la folie en tête et les amoureux du soleil au cœur. Quand nous chanterons le temps des cerises, sifflera bien mieux le merle moqueur. Mais il est bien court le temps des cerises où l'on s'en va d'eux cueillir en rêvant des pans. Digues com estimes, encara que sigui mentida, sobre el plaer solitari d'escriure i el vici compartit de llegir. Aquests papers són el resultat dels apunts, potser contradictoris, potser ambigus, que he anat fent en llibretes disperses al llarg dels anys, que porto publicant novel·les i narracions. I també del fracàs que he sentit alguna vegada quan m'han entrevistat. Em preguntaven de tot, menys sobre el meu ofici. La vida i els llibres m'han acompanyat mentre intentava d'aprendre l'ofici d'escriure. Si m'ho volguessin a posar en unes balances la vida i els llibres, no sé pas què hi passaria més. Però tant la vida com els llibres, com la ciutat on vaig néixer, s'han anat transformant en les meves pàtries. Primer t'ho trobes i després ho esculls. Aquest llibre, doncs, és un recorregut personal per aquestes pàtries. Les lectures, l'aprenentatge de viure i Barcelona, la real i la imaginada s'hi barregen. Le temps des cerises, c'est de ce temps-là que je garde au cœur une plaie ouverte. Et dans ma fortune, en m'étant offerte, ne pourra jamais fermer ma douleur. J'aimerai toujours le temps des cerises et le souvenir. Aquell hivern la neu va arribar d'hora a Leningrad. Els primers borrallons van caure el 14 d'octubre de 1941 i el 31 ja hi havia un gruix de 10 centímetres. A final de setembre s'havien exhaurit el carbó i el petroli dels magatzems. En algunes zones la temperatura arriba a 40 graus sota zero. Grups de nois i noies van marxar als boscos del voltant per tallar la llenya dels arbres. Els terribles bombardeigs del març de 1938 confirmaren que la llum roja que formava feixos aïllats com una cortina de gasa, diria la Dolors. Era l'aurora boreal i no un bon presagi. Durant uns mesos, l'ave hi pujava cada dia al terrat. Quan entraren els altres, no va voler veure-ho. Va tancar tots els balcons que donaven al passeig de Gràcia i se n'anà a la cuina. L'espardenya xuclava amb delit el mugró de l'audidor.
va mirar el nen i prengué una decisió. Les darreres ombres de la nit eren atrapades per les primeres clarors de l'alba. Els fanals encesos feien una llum somorta. Passaven camions carregats amb caixes de fruites i verdures. En Màrius tenia les galtes enceses i amb els ulls humits es guardava l'infinit. El nen em segueix per tot arreu com un gosset. Ha après a menjar sol i, havent dinat, seu a la cadireta de boga al costat del piano. Per ell interpreto les sonates de Chopin. Mou el cos cap endavant i cap enrere. El seu cos es gronxa amb música. Toco per ell. La senyora Miralpeix deia que el senyor Duc li contava cada matí a l'hora d'esmorzar les coses estranyes que li havien passat a la vida. La senyora Altafulla als vespres m'explicava la història del coronel Saura i jo sense ningú amb qui podem raonar. Ells creien que jo havia nascut així, que em van veure per primera vegada. Creien que no tenia res endarrere. Ara, després de Van Gogh, podem admetre que els arbres són blaus i que la herba és roja. Escrivim en fragments, com els cubistes. Fem grans taques que necessiten del tot la llunyania per aconseguir profunditat, com els impressionistes. Narrem llarguíssimes sagues, com els frescos històrics dels murals dels grans palaus. Sentia el tuf de les boques del metro, d'olor de taronges fermentades, i m'aguantava la respiració quan passava pel costat de les escales. Però encara em feia més angúnia la bafarada de peus, de la gent refugiada que s'arreplegava vora els forats, o els soterranis, perquè no tenien casa de cap mena. Tremolaven mig morts de por a cada bombardeig. La mare era una dona molt de casa seva, no havia sortit mai sola a Barcelona, perquè deia que s'hi perdia. Però quan els feren tornar la força i es quedaran sense res, sense feina, sense casa, sense menjar, la mare baixava sola a la ciutat i es perdia pels carrers estrets del barri xino, tot venent tabac, pa i oli d'estraperlo. Nous chanterons le temps des cerises et guerre au signal et merle moqueur seront tous en fête. Les belles auront la folie en tête et les amoureux